Hola, bon dia a tots i a totes. Avui us explico l'activitat que hem de fer a classe. Mitjançant l'Incredibox, que és una pàgina web on podem jugar a fer cançons a través del beatbox, haureu vosaltres crear una cançó. Bé, per entrar en aquesta pàgina web, heu de clicar a l'enllaç que us fico al Classroom o buscar Incredibox al Google. Molt bé, un cop estiguem dintre, està en anglès per defecte, però podeu posar l'idioma que vulgueu i veureu que l'aplicació a la part superior ens permet anar a aplicació, demo, etc. Com que és una versió gratuïta, hauríem d'anar a demo, que és de la demostració, i dintre a la demostració fixem-nos que hi ha com a 8 bases per poder fer aquests beatbox. L'únic que ens permet l'aplicació són els 4 superiors. Sí, n'hem d'escollir un. Escolleixo aquest, per exemple. Mentre està carregant l'aplicació, hem de tenir present que l'iPad no pot estar en mode silenci ni qualsevol altre mode que faci variar el volum de l'iPad. Llavors, un cop aquí, entrem dintre i veieu que aquí vosaltres teniu uns cantants que no porten roba i vosaltres els heu d'anar vestint amb els diferents estils i ritmes que tenim aquí a la part inferior. Per exemple, jo arrossego aquest d'aquí. Molt bé. I això és el que... I podeu anar ficant el que vulgueu. I poso aquest barret d'aquí. I fixeu-vos que a la part inferior del dibuixet us surt una barra de temps, que és quan començarà a sonar. Molt bé, llavors a la part superior, on podem posar pausa, això sempre tancar que és propaganda, podem posar pausa i play, també hi ha un rellotge que va donant temps, que és el temps són els temps o les pulsacions, i que cada volta comença una altra vegada el cicle en bucle dels beatbox. I podeu anar posant el que vulgueu. Molt bé. A la part superior, fixeu-vos que us surten com uns mons, no? Això són uns bonus track. Si vosaltres cliqueu aquí damunt, us xivata què és el que heu de posar per aconseguir el bonus track. Veus? Hi falten les ulleres aquestes, no? I un cop aquí, vosaltres podeu clicar a sobre i quan acabi de donar el tomb la rodoneta, us passa la cançó. I l'objectiu seria aconseguir la segona rodoneta. I podeu ficar el ritme que vulgueu. Si cliqueu damunt d'un es muteja. Sí? Molt bé. I què és el que haureu de fer? El que haureu de fer en un principi és gravar una cançó, la que vosaltres vulgueu. Per gravar aquestes creacions anem a les 3 línies de la part superior esquerra. Fixeu-vos que aquí surt restaurar, que significa tornar a tots els personatges nus. Auto vol dir que es barreja automàticament, de forma aleatòria, els ritmes i la vestimenta dels personatges. I rec seria per gravar. Si pressionem damunt de rec, veureu que comença a cronòmetre. Si sempre us començarà amb la rodona a temps i podeu fer el que vulgueu, per exemple, això. I així successivament. Quan acabem apretem damunt del botó i fixem-nos que hi ha per reiniciar de nou, per veure el que hem gravat i per salvar. Si premem damunt de salvar, ens demanarà qui és el creador, no? Ens diu quin nom és de la cançó i a qui la volem dedicar.
Recordo que no es poden posar emoticons ni res de tot això. Apretem damunt del tic, tanquem la publicitat, i ara un cop fet això, el que podem fer és únicament compartir. Perquè exportar i guardar les teves mescles no pots fer perquè no són premium o no de pagament. Llavors compartim, i dintre de compartir podem enviar per correu, penjar a Facebook, a Twitter o copiar l'enllaç. Com que per entregar-ho el que heu de fer és introduir l'enllaç a la resposta del Classroom, si cliqueu directament Mix i copiem l'enllaç aquest d'aquí, copiat, copiar seria suficient. Anem al Classroom i enganxem aquest enllaç a la resposta. Si no, doncs podem escriure un correu electrònic i posar el corporatiu de l'escola. Doncs bé, això és tot. Espero que ho hagueu entès bé. Espero rebre les vostres cançons, que em passeu l'enllaç al Classroom i ens veiem al pròxim classe. Per cert, aquí us deixo un exemple de com ha quedat la meva cançoneta. Apa, adeu! If I leave, I know you will follow me. If I leave,